El Lleida Esportiu va sumar la primera victòria de la temporada en imposar-se per 2-1 a l'Hospitalet. 3 punts clau que han de servir per reforçar la moral i la confiança de l'equip en una jornada rodona. Els de Siviero van passar el debut a casa amb nota alta, com també ho va fer la nova gespa de l'estadi. El Lleida Esportiu va estrenar la nova gespa del camp d'esports de la millor forma possible, aconseguint la primera victòria de la temporada. I a més ho va fer desprenent bones sensacions i oferint un joc atractiu de combinació i possessió. I és que els de Siviero sempre van voler tenir la iniciativa i ja des de l'inici van gaudir d'oportunitats per avançar-se al marcador. El Lleida arribava en perill a la porteria de l'Hospi, però els riberencs, gràcies a la velocitat dels seus homes d'atac, també ho feia a la porteria defensada per Campos. S'arribava al descans sense gols. En la segona meitat els blaus van continuar elaborant combinacions de qualitat, però faltava encert en els metres finals. Un encert que s'hi va tenir l'Hospitalet al minut 52, quan Igon va avançar els seus amb un xut creuat. El partit es complicava, però l'equip va treure caràcter i va ser capaç de remuntar el marcador. Cristian Fernández donava el primer avís. L'empat, però, arribaria al minut 65, amb una gran acció tècnica de Fran Moreno. Un empat que no servia a un Lleida que buscava la victòria. Siviero va moure la banqueta buscant solucions en atac, i ho va aconseguir. Amb l'equip volcat a la porteria riberenca, novament Fran Moreno, després d'una bona jugada de Quintillà, feia el 2-1 definitiu. 3 punts importantíssims que han de ser un cop d'autoestima i confiança per l'equip. Una victoria muy necesaria. Se nos venía resistiendo, incluso hoy mismo parecía que se nos iba a resistir, pero el equipo realmente tuvo una respuesta encomiable en todo sentido, porque el partido de hoy tenía una carga emotiva, precisamente por necesitar mucho la victoria, y también física, porque bueno, por primera vez entrábamos al campo, unas dimensiones y una superficie a la que hay que adaptarse, y bueno, la respuesta fue buena. Y si a eso le sumamos que hubo que revertir un resultado, muchísimo más valor, sin duda. El Lleida Esportiu va aconseguir una important victòria en un camp d'esports que va presentar una pobra entrada. Les tres penyes rudes és un sentiment i molt esportiu continuen amb la vaga d'animació.